El campus d'Alcoi de la Universitat Politécnica de València ofereix un fum de possibilitats d'estudi i des d'ara Multimèdia volem saber més. Ara mateix estem parlant amb un dels professors del màster universitari en Enginyeria d'Organització i Logística, Emmanuel Díaz Madroñero, molt bon dia. Hola, bon dia. Exactament en què consisteix este màster? Quina formació específica i extra se l'ofereix als alumnes, als estudiants d'enginyeria? Bien, pues este máster es el heredero de las antiguas carreras de segundo ciclo de Ingeniería de Organización, con la puesta en marcha de la integración en el Plan Europeo de Estudios de Bolonia, derivado de la Declaración de Bolonia. Ese segundo ciclo se transforma en un máster y lo ponemos en marcha pues hace unos cursos aquí en el campus de Alcoy. Este máster básicamente capacita al titulado para el diseño, la planificación, la gestión, la puesta en marcha, incluso la mejora de sistemas productivos y logísticos. Y esto consiste básicamente en coordinar casi todas las actividades necesarias para llevar los productos o los servicios a los consumidores de la mejor forma posible, de la forma más eficientemente posible y gestionar todas esas actividades relacionadas como la gestión de inventario, la producción, la distribución, de la mejor y de la forma más económica y eficientemente posible. Un coneixement molt pràctic, pel que sembla, estem també en un dels alumnes, Carles Marzal, molt bon dia. Bon dia. Què estàs aprenent tu en este màster? Què està apareixent? Estic aprenent, per exemple, des de gestionar un almacén a com a gestionar la producció i la demanda. Jo crec que és un màster molt important perquè té molta eixida i és fàcilment aplicable a les empreses d'avui en dia. Clar, això anava a preguntar-te, no? Perquè es pot aplicar pràcticament a molts tipus d'empreses encara que no siguin d'enginyeria, a lo millor. Correctament. Empreses, simple que des de servicis fins que es dediquen a producció, es poden aplicar moltes tècniques que utilitzem així en el màster. Molt bé. I què oferís el campus d'ací d'Alcoi de la Universitat Politécnica de València? Què oferís d'especial en este màster? Bien, pues este máster yo lo califico como un máster de diversidad. En primer lugar, diversidad por parte de los alumnos, porque vienen de muchos países diferentes. Coinciden aquí en el campus alumnos de... Bueno, hemos tenido alumnos de Alemania, de Italia, de muchos países de Sudamérica, Colombia, etc. Y luego también una diversidad en cuanto al profesorado. Hay profesorado muy encaminado o muy dedicado a la inclusión en clase de nuevas metodologías docentes con características muy innovadoras, profesorado muy dedicado también a gestión de proyectos de investigación, desarrollo de nuevas técnicas, nuevos modelos de ingeniería de organización, incluso también profesores con un perfil muy orientado al mundo empresarial. Por lo tanto, una combinación bastante equilibrada de diferentes puntos de vista. Carles, recomanaries este màster a estudiants que estan acabant una enginyeria i no saben ara ben bé com completar els seus estudis? Sí, recomanaria totalment perquè és un màster que s'aprèn moltes coses diverses, des del funcionament bàsic d'una empresa a coses molt complicades que puguem donar en aquest màster. Molt bé. I així en Alcoi, en el campus d'Alcoi de la Universitat Politécnica de València, també estàs segur? Penses que es coordinen bé el màster i el seu entorn? Sí, es coordinen perfectament i jo també vaig estudiar aquí així el grau d'enginyeria mecànica, així que estic com a casa. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i ja saben que si volen saber més sobre tota la formació de la Universitat Politécnica de València, si en el campus d'Alcoi tan sols han de vindre a visitar-la.